Un castell de focs ha posat el punt i final a la Festa Major de Montbuí d'aquest any. La festa ha recuperat aquesta tradicional traca final que des de fa uns anys s'havia deixat de fer. Aquest any el consistori ha apostat per reprendre'l com un símbol festiu i d'optimisme per acabar la celebració. La festa, però, ha tingut molts altres moments àlgids, un dels quals ha estat el concert del grup Seguridad Social, amb entrada lliure i gratuïta al Boulevard. Aquest grup valencià va ser molt popular durant la dècada dels 80 i dels 90, amb cançons que van ser autèntics hits, com ara Chiquilla o Quiero tener tu presencia. Dins dels actes tradicionals no han faltat tampoc la tradicional sardinada popular de la Festa Major a la plaça de l'Ajuntament, a càrrec de la Comissió de Festes del nucli urbà, seguida de l'acte de l'elecció de la pubilla i les dames d'honor de la Festa Major de Montbui. Tal com marca la tradició, les escollides seran les representants del municipi a les activitats institucionals d'aquest proper any. El Boulevard ha acollit també activitats del comerç per tots els públics amb el suport de la Unió d'Establiments de Montbui, amb inflables aquàtics lliscadors que han fet les delícies dels més petits. També s'ha dut a terme un concurs de postres fresques i casolanes. Els joves i no tan joves han pogut gaudir de l'espai Casetes de Nit, a Montmercat, amb activitats per tots els públics, com per exemple la nit de l'etapa familiar, i també amb oferta d'oci i restauració amb disco mòbil amb DJ Pedrol. No ha faltat tampoc la tradicional cercavila espectacle de Festa Major, amb l'animació dels Protons, que ha recorregut els principals carrers del nucli urbà del municipi i el tradicional ball de nit a càrrec de l'orquestra Platinium, a la plaça de l'Ajuntament.